Sona la música, hi ha públic, però no és un concert. Tampoc estem al local d'assaig d'aquesta orquestra, sinó en un bar de l'Espluga de Francolí. És l'espai escollit per l'Orquestra Simfònica Treu la Pols, el teu instrument, per commemorar el Dia Internacional de la Música. Ho han fet amb una proposta atípica, un assaig obert al públic, el primer que ha celebrat aquesta peculiar formació integrada per músics d'edats i nivells diversos que es reuneix un cop al mes. Jo crec que el públic ha descobert una altra faceta, una altra part d'aquest projecte, perquè realment mai havien pogut assistir a un assaig i veure com es treballa, com la quantitat de vegades que s'arriba a aturar una cançó i també doncs, el treball detallista per part del director, el silenci per part dels músics, etc., doncs els hi ha pogut, crec, cridar l'atenció i generar curiositat. Els assistents van poder descobrir les interioritats de l'orquestra, com es treballen les peces i quines pautes dona el director. Una activitat que es va viure amb curiositat tant des de dins com des de fora. Ho hem viscut, considero, com un assaig convencional, però sí que és veritat que potser la concentració és més elevada, potser no hem fet tantes bromes, potser no ens hem despistat tant. Les vegades que han de repetir les coses, que això està bé que la gent ho vegi, perquè no és fàcil. Ara, comentant-ho, han dit, doncs, això no ho havíem vist mai, i com treballa el director, com dona les ordres, jo com fa el reparto. Assaig entre cerveses, entrepans i plats combinats, però també proposta compartida amb l'altra branca de l'entitat, el cor TLP, que es va sumar a la cita per tancar la nit amb una peça conjunta i anunciant també la data del seu pròxim concert, el 15 de desembre, per recaptar fons per la Marató de TV3.